És més alt, és evident, i quan jo personalment crec que he fet 11 campionats de Catalunya i cada any veus el nivell com va pujant i bé, t'has d'adaptar, has de practicar tu també i ja està. Perquè hi ha més gent, no sé, cada cop hi ha més ordinadors que van avançant més i no sé. La gent està motivada i vol seguir aprenent i quan veus que estàs a prop del nivell d'algú altre dius a veure si m'esforço una mica potser el supero i això va passant contínuament. La Federació Catalana té una sèrie de taulers electrònics, els quals connectats entre si i ells al meu ordinador fem que es pugui retransmetre les partides per internet per a que es puguin visualitzar mitjançant diverses webs a nivell mundial qualsevol de les partides que retransmeteixo. El meu pare porta tota la vida jugant a escacs i a mi jugar no m'acaba d'agradar i vaig veure el tema arbitral i la veritat és que em vaig enamorar i vaig començar i mira, porto ja 2 anys arbitrant i de fet ara el meu pare també s'ha fet àrbitre, també està aquí, o sigui que al final ha seguit els meus passos. Bàsicament ens encarreguem de muntar la sala, totes les planilles, les peces, els rellotges i sobretot que el bon funcionament del torneig i que els jugadors estiguin el més segurs possible. De moment tot bé, no hem tingut cap incidència i considero que l'equip arbitral està treballant molt bé. Un delegat el que ha de fer quan està dins la sala de joc és supervisar una mica que els seus jugadors estiguin còmodes, mirar les seves partides, veure com van, com ho estan fent bé i de cara a pròximes partides millorar el seu joc, és a dir, fixar-se com estan jugant i a partir d'aquí seguir millorant la progressió del jugador i a partir d'aquí analitzen la partida, consulten els errors que ha fet i una mica el mateix, van millorant de cara quan segueixi el torneig.